Assumptes Internes! Ja està així la vostra entrenadora personal, servicio a domicilio 24 hores. Una secció pensada per a posar-vos en forma. En quina forma? Qualsevol que no siga estar espatarrat? Prepareu-vos perquè avui vos porta unes idees per a fer esports aquàtics a casa. Ai, que dura és la vida d'un personal trainer. Producció, podeu enviar-me a Molins per a que em vente? Ai, perdoneu, què vos pareix si comencem surfejant una miqueta? El surf és un esport que consisteix bàsicament en mantindre l'equilibri damunt d'una taula. El que ningú sap és que el surf es va inventar en un pis d'estudiants de Gandria. Que un dia es van trobar una taula de planxar i van dir: Això què és? Que els envejosos diran: no, Maria, es va inventar a Hawaii. Que Hawaii, ni que Bombay, ni que dos paraïsos. Es va inventar a Gandia. Això és a Xina. I a partir d'ahir van començar a cavalcar les ones. Una altra activitat molt interessant és l'apnea. Es tracta d'un esport aquàtic extrem que consisteix en aguantar la respiració dins de l'aigua. Com jo no tinc banyera, la màxima quantitat d'aigua que puc ajuntar és la d'este got. Que poder podria fer apnea, sí, però això seria ofegar-se en un got d'aigua. La següent prova és la natació sincronitzada. Que per a fer natació sincronitzada l'únic que necessites és sincronitzar-te amb algú. I després hi ha una miqueta de natació, estilisme... És com l'aigua de València, no? Que li poses ahí de tot. 1, 2, 3, 4 con el 1, 2, 3 y... I en qui em sincronitze jo si així no viu ningú més? Després d'aquestes imatges tan inquietants com innecessàries, he arribat a la conclusió de que sí que puc coordinar-me amb gent humana. Que entren els meus companys! Què t'ha paregut, Ona Carbonell? No volies sirenes? Ahí tens 4 tonyines fresques, totes per a tu.